Te recordes que l'any passat et vaig tirar i tu a mi un pastís a la cara, però este any no podia ser menys. Este any et mereixes molt més encara. Per tant, tenim un regal fora del plató. Seguiu-nos! Seguiu-nos, clar que sí! Ah, doncs és una sorpresa! Anem a menjar-se tots els pastís a fora, tots els companys, tots els amics que està fent Nerea, que són un fum perquè s'ho mereix tot, perquè es fa de voler, no? Però a més, és una sorpresa! M'estan llevant el micro i això me fa por. No. Estan llevant el micro? M'han llevat el micro. No, és que no tens res a dir, perquè en el teu aniversari tot han de ser sorpreses. I mira, si tenim un micròfon demà. Perquè jo de tu no me fio. Recordem que l'any passat es van tirar mútuament un pastís que ens va regalar fins a lo més íntim i enguany te'n tirarem molts més! T'has de posar ahí? Felicitats!